I ara donarem la veu als alumnes de segon d'ESO, que és una promoció que el Carles va conèixer molt bé l'any passat i que han manifestat un interès molt especial per pujar aquí dalt i adreçar-vos unes quantes paraules. Per Carles Ferrer, the best teacher of the world. Quan entraves a classe sempre recordo que deies: bon dia, família, ens feies sentir bé, com a casa. Arribaves amb entusiasme i ganes d'explicar-nos coses sobre un món fascinant, com és el de la ciència. Ens ensenyaves les teves fotos de professional i ens explicaves tot sobre els animals d'una manera increïble, com el dia que ens vas ensenyar com caminaven els micos. T'agradava molt la teva feina i a nosaltres, els alumnes, ens agradaves molt com a professor. Donaves vida a l'escola amb el teu somriure i la teva alegria, amb les teves frases xatxi-piruli i el típic «Ei, família!». El temps ens passava volant. Sempre recordaré quan deies: sou la millor classe, ho enteneu tot a la primera, sou uns cracs, et trobarem molt a faltar. També feies informàtic i ens donaves la majoria de les coses en la pàgina web de l'institut, coses que havies trobat, com tu sempre deies, al YouTube o al National Geographic, que ens podia ajudar en els estudis. A la classe sempre feies bromes perquè fossin més divertides i a les excursions sempre venies de bon humor i amb ganes de passar-ho bé. Eres molt bon professor, sempre et portarem al cor. Gràcies per haver estat amb nosaltres. Molt bé, moltes gràcies. Com us podeu imaginar, aquests dies ens han arribat moltes mostres de condol, la gent realment molt sentida ens ha volgut fer arribar les mostres de sentiment que en saber la notícia del Carles, de la mort del Carles, els havia provocat. N'hi ha que esteu aquí, n'hi ha que no han pogut fer-ho possible, però ens han insistit molt a enviar algun text perquè es llegís públicament. Aleshores, jo ara llegiré un text que ens ha enviat un excompany del Carles, un exprofessor i amic d'aquí al centre, el Gonçal Tomàs, que era professor de llengua i literatura castellana, i no ha pogut estar present entre nosaltres. Estimat Carles, de ben segur que si ens veus des d'allà on siguis estaràs dient com a bon valencià: xiquets, però què feu? Això és una broma. Què més voldríem nosaltres que fos una broma i res del que estem fent per tu no fos veritat? T'anaves primer cap a la Sénia i ens deixaves tristos. Ara, en anar-te'n tan sobtadament en el més pur i absolut desconsol. L'Institut de la Sénia no sap ben bé el que ha perdut, nosaltres sí. I és que aquells que hem compartit amb tu reunions, juntes, classes i departament sí que sabem la pèrdua tan irreparable que la teva mort ens ha produït. Quan gairebé tothom era a les beceroles de la informàtica, tu ja eres de tornada. Quan ningú no sabia com fer servir les pissarres electròniques, tu eres de seguida per ajudar-lo. Ningú no podrà oblidar les tardes passades escoltant-te amb la teva i santa paciència tractant-nos d'inculcar-nos les TICs. Quan algú tenia un problema amb el servidor de l'aula, allí eres tu per solucionar el problema. Quan el canó no funcionava, de seguida eres tu per posar-lo en marxa. La teva bonomia ha anat calant entre nosaltres i en els alumnes que han passat per les teves mans. Mai vaig sentir un alumne o un professor dir res dolent de tu. Eres una persona afable, col·laboradora, intel·ligent, senzilla, tant que ara sí que ens hem quedat orfes de tu. Vàrem parlar l'última vegada en el dinar de Sant Benet de Bages i que lluny dels nostres pensaments el poc temps que et faltava per passar l'altra vida. Sempre has sigut un avançat en tot, en la investigació, en saber fer les coses com cal, en avançar-te a les noves tecnologies i ara t'has avançat en anar-te'n quan no tocava. Estimat Carles, des d'allí on siguis no ens oblidis mai com tampoc nosaltres t'oblidarem a tu. I si és cert que existeix la vida del més enllà, esperem reunir-nos amb tu algun dia i disfrutar de les teves rialles, dels teus acudits, el teu enginy i del teu savoir-faire.
Carles, des d'aquest homenatge t'enviem tots plegats la nostra sincera i ferma abraçada. Gonçal. Dono la paraula a la Míriam. Si el Carles ara fos aquí, segurament estaria gravant en vídeo aquest acte per després penjar-lo a la xarxa i que tothom en pogués gaudir. O potser estaria instal·lant algun programa informàtic fantàstic que poques persones coneixen per poder aconseguir millorar la qualitat de la gravació. O potser, si estigués al mig del públic, estaria rumiant com fer la classe de ciències pels alumnes de primer d'ESO perquè s'enganxessin amb la mateixa passió que ell tenia mentre la preparava. O potser estaria donant-li voltes mentalment a l'enèsim problema del programa Saga, l'Oputo Saga, que deia ell, per mirar de treure la feina de secretaria. Hem compartit moltes coses bones junts i trobarem a faltar el teu somriure. Adéu, jefe. Molt bé, gràcies. Ara també voldria donar la paraula a la Teresa Castell, que també em va sol·licitar tenir un foradet per poder acomiadar-se del Carles. No hi ha? Aquest escrit l'ha fet la Teresa Castell, però m'ha dit jo no podré llegir-lo. Llavors, com l'he trobat molt representatiu de tot el que sentim avui nosaltres, doncs fem el cor fort i en faré la lectura en el seu nom. Carles, a la vida ens creuem amb gent molt valuosa, que voldríem tenir sempre a prop, però que per raons que no depenen ni d'ells ni de nosaltres, ens veuen obligats a marxar d'una manera sobtada. No és que ens abandonin de gust, ni que nosaltres siguem culpables d'haver-los sabut retenir. És només que de vegades no pot ser de cap altra manera. Però la teva manera de fer, en el silenci des del silenci, sense fer-te notar, la teva manera de ser una bona persona sense més, complaent amb els teus deixebles, satisfeta amb els teus fills, còmplice i sempre tan a prop de l'Elvira, amable i amic amb els teus companys. Se't veia tan feliç els últims anys? Tots els moments compartits que aquests dies que la nostra ment aboca com en una pel·lícula, tot això, la teva essència, caminarà per sempre al nostre costat. Gràcies. Bé, són molts anys de convivència aquí a Leonardo, més de 25, jo tots us en porto 3, i naturalment són persones que deixen molta petja i els companys del departament també voldrien adreçar-li algun sentit homenatge. En aquest cas, Joan Enric Aracil havia sol·licitat també adreçar-li unes paraules. Estimat Carles, hola rei, així és com m'adreçava a tu quan entrava a secretaria, quan ens trobàvem pels passadissos o quan t'enviava un correu. Dimarts passat, just abans de començar les classes de la tarda, va venir la mare d'un alumne de primer d'ESO a portar a la seva filla un material que s'havia deixat a casa. La filla li havia explicat el que havia passat i la mare estava consternada. És mestra, però no treballa a l'ensenyament. Em va comentar el que t'hagués agradat escoltar, malgrat la teva modèstia, pròpia dels que saben molt i saben el molt que ens falta saber. Havia assistit a les portes obertes d'aquest any i en acabar la teva presentació en una de les aules de primer d'ESO et va anar a felicitar. Li havies transmès la teva passió per la matèria que ensenyaves, les ciències de la naturalesa, i per la feina que exercies, ensenyar. Aquest curs tenim la seva filla entre nosaltres, gràcies en bona part al teu exercici de la docència. Aquesta càtedra fa molt temps que l'havies guanyada. I com tu molt bé deies, amb la teva gràcia natural, espero que us hagi agradat
i moltes gràcies per haver vingut. Carles, sempre seràs amb nosaltres.